A les 8 del vespre i a Granollers ja hi ha alguns clients que han sopat. Aquest és el canvi més significatiu en el primer dia de la desescalada en què bars i restaurants tornen a obrir després d'estar 5 setmanes tancats. Amb les restriccions horàries, alguns clients ja s'han adaptat al nou horari europeu. Sí, una miqueta més, perquè bueno, nosaltres no som d'aquí de Granollers, som d'Arenys de Munt. M'he encaixat una miqueta a fer una mica de compres i aprofitem, pues, ja que obrien els restaurants, pues, a fer una miqueta d'ajuda, no? Perquè després de tant de temps tancats... Bueno, feia temps que no ens veien i per temes d'horaris de treball doncs, tampoc podem fer gaire cosa més, llavors ens adaptem i sopem una miqueta abans. Que mejor día que hoy, que es cuando abren toda la restauración, por fin. Y que cerran a las 9 y media lo veo muy bien. Lo veo muy bien porque tiene que haber también un impàs. Però hi ha qui encara no ho veu clar abans de l'àpat del sopar. A fer una copa, perquè clar, a les 9 i mitja això de l'horari és l'únic que no m'acaba de convèncer, però bueno, suposo que és adaptar-te, no? Canviar el xip, dir pues, bueno, a les 8 del vespre pues, anar a sopar o fer un pica-pica i cap a casa. De fet, alguns dels restaurants de Granollers ja tenen reserves per sopar per aquesta mateixa setmana. Sí que és cert que només obrir ens han trucat per telèfon per fer alguna altra reserva. I hi ha gent que ens preguntava, a quina hora tanqueu? Diuen, tanquem tothom a les 9 i mitja, l'última vegada que tenim per servir a la cuina són les 9, llavors hi podem venir entre les 7 i mitja i les 8 i mitja per estar una mica més relaxats. I bueno, de moment la gent està fent, tenim dos taules a dintre que estan ja sopant. Alguns restauradors, però encara es mostren prudents. És complicat, les costumbres europees, trasladar-les aquí és un poc complicat. ¿No? Lo veo difícil. Pero bueno, esa acción tenemos que ir. Es el boom del primer día, boom de la primera semana, hay que darle tiempo al tiempo y ver un poquito cómo sigue todo. Amb l'aforament limitat i amb els sopars que no poden allargar més enllà de 9:15, també n'hi ha alguns que encara no apugen la persiana en aquest primer dia de desescalada.